64 jugadors de la categoria sub-14, 32 en el quadre masculí i 32 en el femení, han participat al trofeu Comte de Godó que s'està celebrant aquests dies al Club Tenis Reus Monterols. El torneig que el club reusenc acull per segon any consecutiu és una fase prèvia a l'Open Comte de Godó, que se celebrarà el mes d'abril a Barcelona. I, precisament, aquesta és la principal recompensa pels guanyadors de les quatre subseus d'aquesta fase prèvia: poder competir i estar en contacte amb els professionals que participen a l'Open de Barcelona. El premi d'aquest torneig és jugar la final, el semifinal i final, durant l'edició del Comte de Godó al Tenis Barcelona, i diríem a nivell professional, amb les pistes dels professionals, es canvien els vestuaris dels professionals, estan a l'estaf dels professionals, i això pues, els motiva moltíssim, i per això tenim molt bona participació i molt bon nivell de joc. El trofeu va començar el passat 14 de gener i s'allargarà 4 caps de setmana. Les finals tindran lloc el proper 4 de febrer i la competició coincidirà amb la celebració del Family Day, una festa del tenis català on hi participen molts jugadors del territori. Convidem a tots els tenistes de la província, a tots els tenistes que vulguin venir a fer activitats aquí al club. Hi haurà, a més de les dues finals, hi haurà activitats, hi haurà un clínic amb algun jugador de renom. L'any passat va venir jugadors de molta categoria. Aquest any està previst saber si pot venir el Robredo. Més enllà d'aquests esdeveniments, i ja de cara al maig, el Club Tenis Monterols serà l'anfitrió de la primera edició a Catalunya de l'Open Utah 125, un nou torneig que serà itinerant amb la voluntat que arribi a tot el territori català.